La moció parla evidentment del període 2002-2012, que és el període per al que se tenen dates tancades de liquidació de comptes, però evidentment la situació d'infrafinançament es manifesta també en el 2013 i en el 2014, en tant en quant el sistema de finançament és el mateix que venim arrossegant des de fa molt de temps. En definitiva, la proposta gira al voltant del maltractament que l'estat espanyol com a tal està donant a la comunitat valenciana. 13.500 milions d'euros que si hagueren arribat com tocava no haurien tingut problemes per a finançar els tres grans serveis bàsics com són la sanitat, el servei social i l'educació. Com que aquests diners al llarg dels 10 anys no han arribat, estem en una situació de dèficit estructural molt greu que l'estem patint i això repercuteix negativament sobre els propis serveis i sobre els ciutadans en definitiva. La situació és la que és. Tenim un dèficit molt fort i se'ns acusa a les comunitats autònomes de ser les que més gastem. Jo solament voldria dir que amb les xifres oficials en la mà, el 75% del total del dèficit de les administracions espanyoles, estatals, autonòmiques i locals, el 75% del dèficit correspon a l'Estat. El 20% és de les comunitats autònomes i el 5% restant és de les administracions locals. I d'aquest 5% restant, el 50% correspon a Madrid i a Barcelona. És a dir, la resta de pobles de l'Estat només generen el 2,5% del dèficit.